La vida és el resultat de la confrontació entre oposats dinàmics, forma i caos, substància i oblit, vida i foscor, i totes les variacions infinites de l'yin i el yang. Primer el pèndol oscil·la cap a una banda i afavoreix una cara. Després oscil·la cap a l'altra banda i afavoreix la cara oposada. I així és com es manté l'equilibri de l'univers. A la Terra, aquest equilibri va quedar malmès per un holocaust nuclear que va inutilitzar la tecnologia i va delmar la població del planeta. El puny de l'estel del nord. L'existència humana es va convertir en una lluita per obtenir aigua sense contaminar i menjar. Només els més forts van sobreviure. En aquella era dominada pel caos, el terror es va emparar dels homes que provaven de sotmetre altres homes per mirar d'apaivagar la seva por. La flama de la vida a la Terra s'estava extingint, i si s'extingia del tot, ja no es podria tornar a encendre.
Però també hi havia aquells que no es preocupaven per ells mateixos, sinó pel món i els seus habitants. Cap on podem continuar? Fa molts dies que caminem i només trobem terra erma. Està tot pelat. Però no ens podem rendir. Si fracassem, la pols regnarà per sempre. Qui ho sap? Shin. Ha arribat el moment. Ara la Júlia serà meva. En aquests temps, només els més forts poden posseir el que és més valuós. Oh, però què fas? Deixa-la! Enrere! T'aviso. No te'n posis al mig, Ken. No et vull fer mal, però te'n faré, si cal. Escolta, la Júlia és meva. Ho has entès? T'has tornat boig. Els punys del nord i del sud teniu prohibit lluitar, prou que ho saps. Potser això era vàlid abans, però ara les normes han canviat. En guàrdia! Anem, Júlia, s'ha acabat. No el puc deixar ara, així com està. Ken! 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 Germà, ja comença a ser hora de donar una lliçó a aquest porc d'en Shin. Va! He guanyat. I tu has perdut. La pregunta és, per què? Perquè a la teva voluntat li falta una ambició que l'alimenti. I el desig d'esclafar el teu enemic. Ah! No! Shin, abans eres el millor amic d'en Ken. Ell confiava en tu i et respectava. Quan et van escollir puny de l'estel del sud, es va alegrar per tu, per l'èxit del seu amic. Però tu no vas ser mai el seu amic, oi? Sí, érem amics, però se'n va anar i quan va tornar et va portar tu. El primer cop que et vaig veure vaig saber que series meva algun dia i aquest dia ha arribat. En Shin ha violat les normes i pensar que en Ken el considerava com un germà. Com li ha pogut fer això? Tu ets el més fort d'aquí. Has de baixar i desafiar en Shin a un combat. Tu el pots derrotar. I ara que en Ken ja no et fa nosa, seràs el puny de l'estel del nord. Però ets tu qui ha de prendre la decisió de lluitar o no. I no et culparé si no hi lluites. Tots sabem que els passa als que són derrotats per l'estel del sud. Moren dessagnats. Es converteixen en una planta, o pitjor encara. Però estic segur que ets prou fort per vèncer. I qui ho pot saber millor que jo? Sóc el teu germà, oi? Escolta, sé com t'estimes la Júlia, però estic segur que vols el millor per ella. Ken! Per exemple, vols que estigui segura, oi? I mira com l'has protegida. Ha quedat del tot demostrat que estaria més segura amb mi. No seré mai teva, Shin. Júlia, no tens elecció. Ja ets meva. Per la força és de l'única manera que seré teva. Però no hi vindré mai amb tu de bon grat. Oh, a veure si et puc fer canviar de parer.
Has canviat de parer, ja? Tu decideixes, Júlia, ha de viure o ha de morir? Digue-ho, Júlia, parla i m'aturaré. Digues que em pertanys a mi. Ella sap que m'estimo més morir que sentir això. I jo sé que ella s'estima més morir que dir-ho. Què? Si és això el que vols, ho tindràs! Em sap greu fer-li això a un antic amic, però em sembla que no tinc altre remei. Prou! Com? No, Júlia! Soc teva gent. Més fort, molt més fort. Quan ho dius xiu-xiuejant, més difícil creure que ets sincera. Torna-ho a dir, però amb més convicció. Potser et creuré. Júlia! Sí, soc teva! Em lliuraré a tu en cos i ànima, Shin. No li facis més mal i faré tot el que vulguis. Has sentit el que acaba de dir, Ken? Sembla mentida com són de volubles les dones. Et diuen que t'estimen i al cap d'un moment ja n'estimen un altre. Es conformen amb el que tenen fins que es presenta alguna cosa millor. I ben fet que fan, esclar que sí. La Júlia és terriblement lleial amb el més fort. I em sembla que tu no ets el més fort. Ken! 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 No! Anem, Júlia. És hora de marxar. Júlia! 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 Ken! Perdona! Encara respira. Creus que se'n sortirà? Encara que se'n surti, estarà feble. El puny de l'estel del nord ha de ser fort. Com jo. Si estàs tan segur de tu mateix, per què no empaites en Shin i el desafies ara mateix? T'hi hauràs d'enfrontar tard o d'hora. Júlia, torna. Ha deixat les llavors. Amb aquestes llavors, la terra revertirà. Em sap greu reconèixer-ho, Ken. Però el nostre germà Rao té raó. Ets molt feble, però així i tot no em vull arriscar. O sigui que... Mor! Que dormis bé, què?
vençut el puny de l'estel del nord, en Shin l'ha esclafat com si fos un insecte. Quan vas escollir en Ken per succeir-te, et vaig dir que m'havies d'haver escollit a mi, i tenia raó! Aixeca't, pare. Et desafio ara mateix a una prova de força. La força física no pot substituir la percepció. Perquè la percepció és la clau que permet l'accés a la força intangible de l'esperit. Tu no perceps res. Ben sonat, ja et tornes a amagar darrere de les teves metàfores i fantasies metafísiques. El puny de l'estel del nord és mort. I què? Doncs que ara sóc jo el puny de l'estel del nord. Mai tanta força. Ningú em pot plantar cara ara. Pot ser, però amb tot, sense la percepció. La força és com un carro sense el cavall davant, no serveix de res. Que no serveix de res? Ja veig que repapieges, pobre vell. Qualsevol eina fa servei si la saps fer servir. I jo en sóc un expert. Mira! Conèixer-ho. En aquest moment sóc el més fort. Tu no vas ser mai tan fort. Jo sóc el puny de l'estel del nord. No hi estic d'acord. I no hi estaré mai. Ves i fes el que hagis de fer, Rau, però no tornis a venir a aquesta casa. No hi ha ningú amb tants mèrits com jo. Jo sóc el puny de l'estel del nord. Mostreu-me el poder del puny. Sí, mostreu-me'l.
fotrem! Oh! Ei, mireu això! Ja us he dit que aquests nanos portaven de tot, oi que us ho he dit? Va, no perdis més temps amb aquesta carreca. Aquests marrecs han hagut de sortir d'algun poble de per aquí a prop. L'hem de trobar. Què punyetero sé? Potser és cosa de les bugies. Vinga, coi de cafetera inútil, engega't! Pel meu cotxe! Però què? Ves per on? El marrec es viu. Deixeu estar el cotxe, sentiu? Ei! Agafeu el menjar tot el que vulgueu, però si em ratlleu el cotxe em veuré obligat a matar-vos. Ei, mireu quina bosseta, potser hi ha tabac. No, són un coll de llavors que no serveixen per una merda. Au, dona'm aquest garrot, malparida! Ei, deixem d'aquests insectes i busquem el poble? Què et sembla? Bé. Va, deixa't anar, formigueta! Feliços somnis, nena! Què coi? Vine aquí! Ernie! Va! Paguem-lo! Ostres! Merda!
Com has sabut que teníem problemes? No ens pots haver sentit. És impossible. Eres a 2 quilòmetres almenys. Doncs ja ho veus, he sentit cridar la nena. I un bé negre. És que no pot ser. No podia ser ella, això segur. La Lina és muda, no pot parlar. Els nostres pares eren amics abans de la guerra i ella era una xerraire, no callava mai. Però va venir la guerra i la van obligar a veure com cremaven vius els seus pares. I des de llavors que no ha tornat a obrir la boca. És trempada. Si no haguessis aparegut tu, no sé pas què ens haurien... Mira que bé, jo parlant i aquest clapant. Escolteu! Doneu-nos tot el menjar i l'aigua i fotrem al camp! Si us hi negueu, la nena serà la primera de morir! Si ens rendim, ens matareu a tots igualment. Potser sí, però si no feu el que us dic, trinxaré la nena ara mateix! Qui ha sigut? A veure si tens pebrots de sortir i donar la cara! Malparit! Mateu-lo! Escolta, deixa la nena a terra. Sí, home, ara mateix li deixo, però primer li trencaré el coll.
Exactament. Em sents? Quan jo lluito, la lluita és sempre mort. Exacte. De fet, tu ja ets mort. De debò? El puny de l'estel del nord. Que maca. Llàstima que no pugui parlar. Pots fer alguna cosa per ella? Lynn, et dius així? Jo em dic Ken. Amb el que et faré ara potser et trobaràs una mica estranya, però et prometo que no et faré mal, d'acord? Sóc aquí, perquè tu has cridat. Sí, amb la ment. Deixa-la descansar ara. Relaxa't bé. Lynn, estàs bé? No t'amoïnis, es recuperarà de seguida. Ara ja podrà parlar. Apa, va, això seria un miracle. N'estàs segur? Té, Lynn. El que hi ha aquí dins és el més valuós que hi ha a la Terra. Les llavors d'una vida nova. Només conec dues persones prou especials per fer que germinin. I una ets tu. No te'n vagis, queda't amb nosaltres. Déu-n'hi-do, quin personatge tan estrany. Lynn, has parlat! Per què se n'ha d'anar? Ei, t'havia pres per una noia. Tant li fa, ets mort. Em sap greu. No hi estic d'acord. Em sembla que ets tu el que està a punt de morir. De fet, n'estic convençut. Què es teu, això? Escolta, tros de merda, vull una informació. Digue'm el que vull saber i et perdonaré la vida. Si no, t'enviaré de cap a l'infern. Vinga, canta. On és el que anomenen el puny de l'estel del nord? S'han negat a reconèixer l'autoritat del senyor Ken i ara són morts.
Ei, tu, noi! Vols viure o morir? No, sisplau, deixeu-me anar! Primer li has de demostrar al teu senyor el respecte que es mereix. Inclina't davant del senyor Kent, l'home de les 7 ferides al puny de l'estel del nord. Diré el que vulgueu, faré el que digueu, però no em mateu! Teniu abandonada l'estàtua del vostre amo i senyor. Un es podria pensar, veient això, que tot el poble és deslleial. Ara tens l'oportunitat de convèncer-me que no és cert. Digues, qui és el teu amo? El puny de l'estel del nord. Bé! Molt bé. Gairebé has passat la prova. Només et falta una cosa. L'únic que has de fer és decapitar el teu amic. Ei, vinga, Santi! Què esperes? Què esperes, unificació? No ho puc fer, no ho puc fer! Això és lleialtat. Et podies haver salvat, Tròpol, però l'has cagat! Per què? Com és que l'home que va matar en Sen i va salvar el poble ens envia aquests animals per matar-nos? No van saber ni que el puny de l'estel del nord faci una cosa així. No? Qui és aquest paio? Em dic Rei i busco l'home que heu descrit. L'home amb les 7 ferides, el que es fa dir el puny de l'estel del nord. Ja veuràs ara! S'ha de reconèixer. Tens pebrots per fotre't aquí al mig. Dóna'm això. Noi, amb tots els respectes, ara li hauràs de tallar el cap a tu. És un honor, però em sap molt de greu que et perdis la festa. N'estàs segur d'això? Perquè són els amics. Endavant! Para el carro! Volia dir aquell altre tio. Que sóc burro, quina equivocació. Tinc un mal de cap de collons. Sí? T'ha passat, ara? Tu, porta'm amb el teu amo. En Ken, l'home de les 7 ferides, al puny de l'estel del nord. Fiu una merda! Una pregunta. Em pica la curiositat. Aquesta estàtua d'aquí a la plaça, de qui representa que és? Del puny de l'estel! S'hi assembla força, però no és el puny de l'estel del nord. El meu germà Jagui sempre ha sigut una mica dèbil. Que quedin ben netes, o te les faré netejar amb la llengua. Sí, senyor Jagui. Tu, com goses adreçar-te al teu amo i senyor sense permís? Aquesta insubordinació cal castigar-la. M'has decebut, esclava. Aixeca't i porta'm el fuet. En Jagui es fa passar per mi. És l'home amb les 7 ferides que busques. Potser sí, però no sabré si em dius la veritat fins que l'hagi trobat. Sí, ho comprenc. Però com que tots dos el busquem per passar-hi comptes, què et sembla si ens ajudem? Em sembla bé. Una treva fins que sàpiga segur qui va segrestar la meva germana. El seu vel de núvia. Estava a punt de casar-se amb el seu enamorat i era tan feliç. Jo era fora i quan vaig tornar ja no la vaig trobar. Van atacar el poble i van matar pràcticament tothom. Va ser un dels supervivents que em va dir que l'Ailey encara era viva i que l'home que se l'havia endut tenia 7 ferides i duia una màscara de ferro. Sempre m'engegues com si fos un gos del carrer que buqués les sobres, però això s'ha acabat!
Per què aquesta arma? Si creus que em pots vèncer, fes servir els punys. Dròpol, se me'n fot el rotllo de l'honor i els romanços filosòfics. Vull el que és meu i ho tindré. Prou! No veus que fas el ruc? Ets el més petit. No tens dret a ser el puny. Mor! T'esclafaré les pilotes i en... Sempre t'havia dit germà. Ja no! Senyor Jaggi, el gras ha desaparegut. Senyor Jaggi. Què? M'has decebut, xacal. Em pensava que no t'espantava res, però veig que m'equivocava. És com si haguessis vist el diable. Et penses que no ho sé, que sóc repugnant? No pots suportar mirar-me, oi? Sisplau, senyor, perdoneu-me. No volia pas fer... Calla! Els esclaus que no tenen prou respecte pel seu amo no mereixen viure. Així, aquest farsant, aquest germà teu que es fa passar per tu, deu tenir l'Hailey. L'hem de rescatar. Així, en què n'ha vingut, finalment? Hailey! Senyor? Potser encara em farà servei. Com, amo, digueu? Mira qui tenim aquí. Esclar, tu deus ser el germà del senyor Jaggi i em va avisar que vindries per aquí tard o d'hora. Bé, doncs ara surt del mig, porc. No, saps què passa? Que estic molt bé precisament aquí on sóc i ningú em fa moure del lloc a mi, petit. Ei, què passa, petit? T'ha quedat el braç encallat? No ets el primer ni tampoc seràs l'últim. Per això sóc el guardaespatlles del senyor Jaggi. No li agraden les visites imprevistes. I com que no tens invitació, em sembla que te n'hauràs d'anar. El pròxim cop, avisa abans de venir. T'ajudo? T'agraeixo l'oferiment. Però em sembla que no em durarà gaire aquest paio. Gràcies. Sí? Ja m'ho sabràs dir, espavilat! Un bon intent. Ja has begut oli, muntanya de merda, perquè ja ets mort! Veus què et deia? No m'has fet res, estic igual!
Una tècnica una mica barruera, però interessant. Germanet, benvingut. És aquest? Permetem que et presenti el meu germà, el que va matar els teus pares i va segrestar l'Ailey. Així, ets el germà de l'Ailey. Una reunió familiar que conmovedor. Que comenci la funció. Senyor, sóc la vostra esclava. Què desitgeu? Faré tot el que estigui al meu abast per complaure-us amb tot. No! Ailey! Ja ho entenc. Em cediu a un altre, a un nou amo. Com desitgeu, senyor. Dono la benvinguda al meu nou amo i li prometo que el serviré tan bé com he servit al senyor Jackie. No, no! Què, no veus? Està cega! Cert, però també té els altres sentits més aguditzats. El sentit del tacte, per exemple. Maleït porc! Mataries per recuperar-la. Oi que sí? Doncs llavors fes-me un favor i mata el meu germà. I deixaré marxar la teva germana. Rei, saps que és mentida. Si t'hi negues, la teva germana morirà. En Jackie és un covard. Em té tanta por que no gosa lluitar amb mi ell mateix. Sempre va ser molt murri, oi, germanet? Però la teva murrieria no et servirà de res. Conec tots els teus trucs. Sé que et penses que tractant-me de covard m'empenyaràs a cometre una equivocació. Tota la meva vida que m'has escarnit davant de tots, però no pas aquest cop. Ara tinc tots els asos i guanyaré. Guanyar, dius? I tothom respecta el guanyador, oi que sí? Però et penses que algú et respectarà per segrestar una noia indefensa i retenir-la com a hostatge i per fer-la servir com a escut per protegir-te de mi? Tothom respecta el senyor Jackie. Em respecten i em respectaran. Ei, què passa? Però et complauré. Fet i fet, perquè he de renunciar al plaer de matar-te jo mateix. Vosaltres agafeu el germà de la noia i ja me'n ocuparé després. Cap d'un to de pànic en la teva veu? No pateixis. Aviat haurem enllestit. Germanet, et faré patir com he patit jo. El que has patit tu no té punt de comparació amb el que has fet patir els altres. Vas errat, germanet. Ningú ha conegut el que és patir tan bé com jo. Un patiment intens que no s'acaba mai, i tot gràcies a tu! L'única raó que tenia per viure era la venjança. Jackie, com és que em vas tirar pel precipici en comptes de matar-me quan em vas tenir ocasió? Va ser una equivocació. No li havia d'haver fet cas a en Rao. Què vols dir? En Rao es pensava que així t'havia deixat tan mal parat que no et recuperaries mai prou bé per tornar a lluitar. A més, matar un desgraciat indefens no hauria sigut gaire divertit. Ara, en canvi, sí que ho passaré bé. Vine. Endavant. Fes servir l'arma si creus que t'ajudarà. Oh, i tant que sí. Què penses? Saps, a vegades un cop com aquell pot afectar el control muscular. Jo de tu em desempallegaria de l'arma. No! Has canviat, oi?
Ets molt més fort i saps més trucs, però jo també en sé uns quants. Vaja, a veure si ets incombustible, també. Se t'ha acabat el temps. Adéu, germà. Hi ha tantes coses que ignores. Per què et penses que el teu antic amic de tota la vida, en Shin, es va enfrontar a tu i et va robar la noia? No t'ha intrigat mai aquell canvi tan sobtat? Ell creia que la Júlia només et podria estimar tu fins que jo el vaig convèncer que no. La Júlia em va fer jurar que no t'enviaria res, però jo vull el millor per ella. Pensa que me l'estimo com si fos la meva germana. En el fons del seu cor és a tu a qui estima. Ja no n'està com abans d'en Ken, creu-me. A més, qui la protegirà? En aquests temps només els més forts poden protegir aquells que estimen. Comparat amb tu, en Ken és un nyicris. Tu la podràs salvar dels perills. Ella t'estima a tu. Ella et vol a tu, Shin. Amb tot el seu cor, ella és per tu. És teva, pren-la, no esperis més. Així va ser cosa teva, eh? Quina jugada, oi? El teu amic, que no havia pensat mai trair-te un cop manipulat per mi, es va convertir en el teu enemic més perillós. Pobret, pobre Ken. Vas perdre la noia, vas perdre l'amic i ara perdràs la vida, perquè jo sóc l'autèntic puny de l'estel del nord. Em sembla que no has entès que ja et pots donar per mort. On és la Júlia? És amb en Shin, a la seva ciutat fortificada! Ajuda'm! Com? Goses demanar-me ajut? No m'havia donat que fossis tan idiota, ja. Tu ets l'idiota! Tu has perdut tot el que tenies! Tot el que tenies! Sí, reconèixer-ho, tu has perdut i jo he guanyat! Jo sóc el puny de l'estel del nord! Tu no ets res em sents! Pregunta-ho a qualsevol i et dirà que el senyor Jaggi és el que... Jaggi. Merda. Quina llàstima. Sóc jo, el teu germà rei. Estàs bé? Reconec la vostra veu. Ah, sí, sou el meu nou amo. Què desitgeu, senyor meu? Digueu-me com us puc complaure. No. No. Oh. Hailey. Hailey. Ken.
Creus que es refarà, que m'arribarà a conèixer mai? Anirà recuperant la memòria, però no puc fer res per la seva ceguesa. No hi té res als ulls. És ella que no hi vol veure. Oh, Júlia. Júlia. Ei! Hola! Hola, nois. Ken, mira! Lynn, és una de les plantes de la Júlia. Sí, ja me'n recordo. M'estava a punt de casar, oi que sí? Molt bé, Hailey. Digues, què més pots recordar? Tenia un germà. Es deia Rei, em sembla. En Rei sóc jo, Hailey, que no em coneixes. Va, sisplau, mira'm. No, si et mirés, tu em miraries a mi i veuries totes les coses horribles que he fet. Hailey. No sé com ajudar-la. Diu que no pot obrir els ulls. Massa dolor, massa patiment. Jo l'entenc. El món és un lloc horrorós, ara. Gairebé val més no veure'l. Morts a tot arreu. No em veig en cor de veure més morts. Compadint-nos de nosaltres mateixos no arreglarem res. El que hem de fer és treballar de valent. Lynn! Quan ve el fred i l'os hiverna pot semblar que és mort, però no ho és pas. Quan arriba la primavera es desperta ple de vida i la terra també es pot despertar si l'ajudem tots plegats. Toca això i te'n convenceràs. D'acord. És una planta i està florint. És una planta de veritat. Em pensava que no en tornaria a veure mai més cap. Hailey, si la vols veure, has d'obrir els ulls. És molt maca. És tan maca. Júlia, tan encisadora com sempre. Per què et negues a acceptar els meus regals? Altres dones es vendrien elles per posseir-los. Igual que tu faries el que fos per posseir-me, però no pots posseir la meva ànima. Em vas dir que m'estimaves, però saps prou bé que no sento res per tu. Què en treus de malmetre les nostres vides i de fer-nos infeliços a tots dos? Amb el temps, la gent pot canviar. Tu i tot, algun dia. Dius que malmeto la teva vida, però ets tu qui la malmet. Estàs enamorada d'un fantasma. En Ken és mort i per més que preguis i ploris i esperis, no tornarà. Porc, en Ken era el meu aliat. La Terra s'està morint, la volien fer reviure. Fer reviure la Terra? No t'adones que és perdre el temps. És impossible. Escolta, Júlia, aquest lloc és un dels poquíssims que queden on pots menjar el que culls.
És l'únic lloc en milers de quilòmetres on la terra és prou fèrtil per sembrar-hi plantes i hi ha aigua prou neta per beure. Els vents verinosos que bufen per tot travessen cementiris que abans en deien ciutats i van contaminant la resta de la terra. La natura no pot curar les seves ferides i no hi ha salvació. I a la llarga tot desapareixerà. Les plantes, els animals, la gent, les ciutats, no quedarà cap senyal de vida. La terra no serà altra cosa que una roca pelada que girarà a l'espai. Júlia, ja que no hi ha futur, hem d'agafar tot el que puguem abans que sigui tard. Aquesta noia que busques, com es diu? Júlia. Júlia, té un nom bonic. Ens pensàvem casar i dedicar-nos a plantar junts les llavors de la vida a tot arreu on poguessin créixer, perquè la terra tornés a ser verda. L'estimo, rei, no et pots imaginar com. Crec que la teva separació de la Júlia pot estar lligada a la realització del teu destí a la terra. El gran pla en què tots tenim alguna tasca. Tinc la sensació que la teva és molt important. No m'estranyaria que el món et necessités a tu, encara més del que tu necessites la Júlia. Sigui quina sigui la tasca que he de complir, haurà d'esperar fins que recuperi la Júlia. Ara mateix és l'únic que m'importa. No sé quin serà el teu destí, però has d'estar obert a qualsevol possibilitat. Rendeix-te immediatament o moriran tots els teus guerrers, t'ho prometo. Rau, et fas dir Rau el conqueridor, rei del món. Per mi com si et vols fer diable, senyor de la galàxia. Se me'n pot, però no em podràs derrotar, ni em robaràs un sol pam de les meves terres. Et desafio, Rau. Si fas un pas més, exterminaré tot el teu exèrcit. Senyor, endavant! Destruïu-lo! Ara morirà. El meu cos és de ser pur. Esclafaré els guerrers d'en Rau com si fossin insectes i enviaré el mateix Rau a l'infern. Us penseu que em podeu fer res amb aquestes espases de joguina? Au, vinga, Rau, aquest és tot el teu poder. Ataqueu! Vols sacrificar més homes? És que tens por de lluitar tu mateix. Et prometo que no li faré res al teu cavallet. Sí, el rei no s'embruta les mans lluitant amb carronya. Així són carronya, eh? Mort! Et
pensaves que trencant-me l'espàs amb espantaries? Doncs vas ben errat, Rau. No sé pas amb què m'has atacat. Però no et salvaràs pas, et mataré igualment. Ei, què són aquests gestos que fas amb la mà? Et penses que em creuré que és màgia? Però per quina mena d'enze m'has pres? Ara sí que m'has fet enfadar de debò, malparit! Destruïu l'exèrcit enemic com més aviat millor. Sortirem a punta de dia. He de marxar, Júlia. No sé per quant de temps. En Rau és un boig i vol demostrar que és el rei del món. El seu exèrcit està destruint el poc que queda i l'he d'aturar. Et desitjo sort, naturalment. Les teves paraules m'arriben al cor. Estic tan poc acostumat a la teva simpatia. Senyor, perdoneu, senyor, però en Rau i les seves forces s'acosten al perímetre exterior. Ja? Es mou més de pressa del que esperava, però estic preparat. Senyor, una cosa més. Hem sabut que van matar en Jagui el pretendent fa un parell de dies. El seu germà, aquest, l'autèntic puny de l'estel del nord, és qui diuen que el va matar. És viu. Quan em vaig pensar que en Ken era mort, el cos se'm va convertir en glaç i ha sigut com un cadàver ambulant des de llavors. Però ara ja no. En Ken és viu. L'he de buscar. Sí. On és la Júlia? Busqueu-la per tot el palau. Sí, estigueu alerta, sobretot. Capità, has vist la Júlia? Em sap greu, senyor. No tenim temps de buscar-la ara. Han arribat al perímetre exterior. No hi ha temps per la Júlia, de debò? No, senyor, no volia dir això. Només provava... No hi ha temps? Tinent, relleva 100 homes de les seves funcions. Senyor? Porteu-me la Júlia tan bon punt la trobeu. En Rau és a prop, molt a prop, ho noto. Benvingut. Tu em mates, jo et mato. Ens destruïm mútuament. Què hi fa? Comencem. En Rau, suposo. Tot és meu, i la dona també.
Sí que has vingut de lluny només per endur-te una dona. Recordo haver llegit que els antics grecs van fer això mateix, però no vaig acabar el llibre. Som-hi, doncs? D'acord, si tens ganes de morir et complauré. Quan vulguis, Shin. Comença. Han calat foc a la fortalesa. Júlia! Shin. Hola, Ken. M'alegra tornar-te a veure. Com va, això? No perdem temps. On és la Júlia? En aquest moment no hi és. Vols deixar-li un missatge? Molt graciós. Però el mal és que no estic gens d'humor per les teves brometes. Digues, on és? Comptava amb aquesta pregunta. Tant de bo que ho sabés, Ken. T'ho dic de debò. Contesta'm, punyeta! Hem d'acabar lluitant. És el nostre destí. Lluitar! Oh, si hagués sabut que havies millorat tant, m'hauria entrenat. No et volia fer mal, Shin, però no tinc altre remei. Ja! Molt bé, Ken, molt bé. Va, digues, on és ella? Com sempre has fet tard, Ken. No la vaig poder fer feliç, Ken, per més que ho vaig intentar. Ho podia tenir tot el que volia. Li vaig donar tot i no vaig rebre res a canvi, ni un somriure, perquè tu sempre eres al mig. Shin, on és? Digues. Aquest havia de ser el vestit de núvia de la Júlia. 10 cosidores van estar més d'1 any per fer-lo. Esclar que ja no se'l posarà. Se n'ha anat. Se n'ha anat? Ui, sí. Molt lluny. I no tornarà. On és, Shin? L'hauries d'haver vist, Ken. Rau el Conqueridor. El teu germà està molt orgullós de ser el monstre que és. On se n'han anat? Lluny. El meu amor se n'ha anat lluny. Ha sortit de la llum per entrar a la foscor. Has sortit de la llum? Què vols dir? Les masmorres de Cassandra són els pitjors pous de foscor del món. Cassandra? Per què se l'ha endut allà? Ha construït una fortalesa sobre les ruïnes de l'antiga ciutat. Diuen que és impossible fugir d'aquelles masmorres. Si almenys m'hagués estimat ni que fos un instant. Jo... Sí. Em moro. Ja m'està bé. M'estalviaré haver de patir més. Potser encara l'has estimada més que jo, Shin. Tant d'amor, tant d'odi per tanta passió frustrada.
sou 100! Rei Rau! Rei! Rei Rau! Rei! Rei Rau! Rei! Rau! Rei! Rau! Rau el Conqueridor. Déu-n'hi-do. Així el ves? El vull veure a prop. Espera! Jo també vull venir. No us allunyeu gaire. I vigileu. Ei! No veig res des d'aquí. Rei Rau! Ostres! Rei Rau! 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 Aquesta presència qui és? No m'espantes. És la Júlia. Ha de ser ella. Però què hi fa aquí? Rei Rau! Rei Rau! Rei Rau! Ara em diuen Rau el Conqueridor, i per què no? He aniquilat fins a l'últim dels meus enemics, tots llevat d'un, el més perillós, el que més desitjo destruir. Però la dona el farà venir i llavors morirà com tots els que l'han precedit. Per la descripció d'en Ken havia de ser ella. N'estic ben segura. Lynn no podia ser ella. És en Baixín. No, Bat, n'estic ben segura. No sé per què no és en Baixín ni què hi fa aquí, però era ella i tant que sí. Escolta, Bat, si la Lynn està segura que era la Júlia, hem d'acceptar el que diu. Sí, no s'equivoca mai en aquestes coses. Au, som-hi, doncs, vinga. Li farem una visita. Aquell palau és enorme, com la trobarem? Vejam, més evident que és una presonera, oi? I els presoners els tenen a les masmorres. I totes les masmorres tenen alguna entrada secreta per on algú com jo es pot esquellar. Oi que sí, rei? El primer que hem de fer és buscar la font de subministrament d'aigua. Ha de venir de sota terra, això és evident. Si no, les fàbriques de l'antiga ciutat no haurien tingut prou pressió per fer funcionar la maquinària. I si tenim en compte la topografia local, valdria més que et quedessis aquí. A més, no estem segurs que fos la Júlia. També podria ser una altra. No, estic segura que era la Júlia i està molt trista. Per això li porto la seva planta per animar-la una mica. Ara sí que l'hem espifiat. A veure qui és el maco que obre aquesta porta. Tranquil, vine per aquí. Molt bé, Lynn, mira la cabina.
És de debò? D'on l'heu treta? De tu, podríem dir. De mi? Sí, ha sortit d'una de les teves llavors. En Ken me les va donar. Increïble. És molt maca. És preciosa. No pateixis. En Ken et traurà d'aquí, n'estic segur. No, li heu de dir que no hi vingui pas aquí. Per què ho dius? Si ve aquí, morirà. No ho enteneu? Això és precisament el que vol en Rau. I jo sóc l'esquer per atraure-li. Quan vingui ell el matarà. Però, Júlia, en Ken no té cap raó per témer en Rau. Només és... Us aneu d'anar. I de pressa. Et salvarem. Anem. Contesta. Sense llum es morirà aviat. Són febles les plantes. Però el que te l'ha portat morirà lentament, molt lentament. Veieu tots aquesta flor? Oh, és una flor! Mira, mare, una flor! És un miracle, una flor viva! Impossible! No pot ser de veritat, no en queden! Les flors estan prohibides al regne de Rau! S'ha comès un delicte! Surti el culpable! O la noia de la creu morirà! No, sisplau, no li feu mal! No et preocupis, no li faran pas mal. Rau, sóc jo el que busques. Assumeixo tota la responsabilitat. Entre els meus crims hi ha la meva amistat amb l'anomenat Puny de l'Estel del Nord i amb la dona anomenada Júlia. Caram, Déu-n'hi-do, impressionant. Jo vaig sembrar la flor per la Júlia, amb les llavors que em va donar fa molt de temps. Les flors inspiren esperança. L'esperança és malsana. Ets un neci. Wiggle? Senyor? Ei, tu! Vine aquí, espavilat! Cometent aquest delicte, has ofès el rei Rau i, per tant, se t'ha de castigar. No sóc aquí per perdre el temps lluitant amb un subaltern. Lluitaré amb en Rau el Conqueridor i amb ningú més. Prepara't! Com? Rau, té molt poca traça amb el fuet aquest esbirro teu. Maleït facent de llardós! Envia'm algú una mica més hàbil. Trossets, fort! Et penses que em pots fer res amb això? Va, Rau, ara et toca a tu. Encara no hem acabat! Bé, veig que sí que hauré de lluitar amb tu, rei. No es pot lluitar contra el destí. Rei, no! Lynn, cuida't molt, maca. Hi ha tot un món que depèn de tu. Malparit. Has de morir abans que puguis fer més mal. No, rei, em penso que no ha arribat pas la meva hora. Em queden moltes coses per fer encara abans de morir i, de fet, matar-te n'és una. Doncs desmunta, Rau. Estic a punt. I tu? Sí, però no veig per què he de desmuntar. M'imagino que és que veiem les coses de diferent manera. No fugis d'estudi. Vinga. No s'ha de córrer amb la mort. S'ha de contemplar com un bon vi i gaudir de la seva aroma. Però si per culpa de la teva impaciència t'he de matar ara, que sigui així.
Prou de xerrameca, en guàrdia rau! Ah! Rei, tu l'has pronunciada la paraula mort. Júlia! Veig que has vingut. Deixa-la anar, Rau, s'està morint. Ets una carronya. Escolta, tu. Tu creus que aquestes són maneres de parlar al teu germà gran? M'has de tractar amb més respecte, saps? Ara tot ha canviat. Sóc un rei. I un rei ha d'exigir respecte de tothom. Ken! Ken, si lluiteu tots dos, morireu. Morireu tots dos i que en trauràs. Ets massa important per la pròxima etapa de la història humana, per malgastar la teva vida. Sisplau, Ken, pensa en els nens, els innocents. Pensa-hi, sisplau. I pensa en els que estimes. I t'estimen. Ells depenen de la teva fortalesa. Ells també tenen una tasca per complir a la nova era de la humanitat. Ja podran sobreviure si tu no els protegeixes. La Júlia. Què me'n dius de la Júlia?
Ella et necessita tant. Sisplau, Ken, no lluitis contra en Rau. Rau el Conqueridor! Ha arribat la teva hora. Apa, va, ara veurem com ets de bo, germanet. Au, va, germanet. Després de tant de temps bé has de poder fer millor paper. Fins i tot la teva puteta, la Júlia, ha oposat més resistència que tu. I en riu, Ken, el nostre benvolgut pare és mort, Ken. Jo el vaig matar. Ha arribat el moment de la batalla final. En Ken ara és molt fort, molt més fort. Vine, germanet. Tenir força és una cosa, però saber-la fer servir n'és una altra. Has millorat. No sabia que haguessis progressat tant. Ets molt bon lluitador. Excepcional, de fet, però no ets rival per mi, germanet, i no ho seràs mai. Espero per teu bé que l'altre món sigui una mica millor que aquest! Acabem això!
Ara moriràs, Ken! Oh, no el matis! Escolta, he de parlar amb tu. És important. Molt bé. Què vols? Demanar-te que no el matis. Atura tot això. Però és el puny de l'estel del nord. Bé, l'he de matar. Sense la percepció, la força és com un carro sense el cavall davant. No serveix de res. Pare. Em demanes que perdoni la vida a en Ken? D'acord. El destí li ha encomanat una tasca única. La de protegir algú de qui depèn el futur de la Terra. Algú especial. Tu. Tu també tens una tasca encomanada. L'haureu de cuidar durant un temps, però no pateixis. És fort i amb una mica de cura no trigarà a refer-se. Si en Ken em vol veure, digue-li que seré al poble del pare. Dóna-li records. Espero que en Ken sigui feliç. I la Júlia, estic segura que la trobarà. I que ens vindrà a ajudar si hi ha cap perill, perquè mai permetrà que ens passi res. Ah! Mira! Són el que em penso que són? Sí! Flors! Flors! Tornen a brotar! Has vist mai res tan fabulós?